La successió d'atacs, alguns molt violents, i fins i tot un assassinat amb motivació homòfoba està aconseguint estendre la por entre les persones LGTBI i està rebent una gran atenció mediàtica i política. No podem deixar que ens dominin la por ni la ràbia. No podem permetre que s'estengui un pànic social que coarti la nostra llibertat i ens retorni als armaris. No donarem als agressors el plaer d'amargar-nos, ja que aquesta seria precisament la gran victòria de la LGTBI-fòbia. Compartim la ràbia, la tristesa i la sensació d'impotència i pensem que és important poder cridar amb totes les nostres forces justícia pel Samuel. No podem permetre que la LGBTI-fòbia sigui l'excusa per donar més poder al sistema penal que persegueix sistemàticament i de forma desigual a les persones precàries, racialitzades i de tot tipus de dissidències. A més, la presó no elimina l'homofòbia, sinó que l'agreuja. La justícia ha de ser una altra cosa. Per desgràcia, mentre lluitem aquesta batalla, seguirem rebent notícies d'agressions. Davant això, és necessari reforçar l'atenció a les víctimes de la LGTBI-fòbia, proporcionant-los tot el suport necessari i millorant l'atenció social i psicològica. Davant la LGTBI-fòbia, més visibilitat, més llibertat i més comunitat. Ni venjança ni càstig. Transformar-ho tot.